no voldríem que ningú a les esquenes d'aquesta realitat, que és evident impossible de complir tal com ells la plantegen, doncs aleshores tinguessin el gran argument, el definitiu argument, per dir que s'ha d'intervenir a tor i a dret perquè no s'ha complert amb allò que s'havia establert. Simplement el que s'estableix no permet complir.